Hoy hemos hecho el acto de entrega de las placas que reconocen los proyectos que se han realizado durante este último año gracias al Grupo de Acción Local de Carod Xúquer Serragrosa. Este es el cuarto año que realizamos este tipo de entregas, no solamente para visibilizar el Grupo de Acción Local y la labor que realizamos, sino también, sobre todo, para dar visibilidad a todos aquellos promotores, tanto públicos como privados, que deciden apostar por nuestro territorio. Un acte tan important com és per a la Diputació, en el que col·laborem en companyia dels GAL, en aquest cas de Carod Xúquer, que està portant avant uns reconeixements molt especials a la gent que realment s'implica per a que en aquests municipis el despoblament passi a ser una altra cosa. La Diputació vol estar, com sempre, i no podia ser d'altra manera, al costat dels GAL per a millorar la qualitat de vida dels nostres veïns. Tota aquella persona que tingui una idea positiva, creadora de llocs de treball, d'economia, de riquesa, va tindre així en aquesta associació, el Grup d'Acció Local Carod, que es troba en Énguera, en la Casa de Cultura on ens trobem, el lloc on poder dirigir-se per a tratar de fer viable i possible aquesta realitat, aquest somni i aquest desig que té de, sobretot, viure i residir a un territori com este tan castigat pel despoblament.